Thunderbolts Asterisc està dirigida per Jake Schreier i és la nova pel·lícula de l'MCU centrant-se en un equip d'antiherois, tots ells secundaris de títols anteriors, que s'embarquen a una missió perillosa que els obligarà a enfrontar-se als seus passats foscos. Aquesta és una pel·lícula que, quan van anunciar, no em va cridar tant l'atenció, i quan van anunciar quins eren els pertanyents de l'equip em va cridar menys l'atenció encara, però ha aconseguit mantenir-me encuriosat gràcies al seu màrqueting, que ha estat bastant més creatiu que el que acostuma a fer Marvel. A més, les primeres crítiques eren molt positives, dient coses com que és la millor pel·lícula de l'MCU des d'Avengers Endgame. I, havent-la vist recentment, puc dir que no estan tan equivocades. Thunderbolts Asterisc està molt bé. És la millor des d'Endgame. Jo diria que no, crec que Wakanda Forever i Guardians of the Galaxy 3 es mantenen més amunt, però està bastant bé. La meva manera de descriure Thunderbolts és dient que és com Guardians de la Galàxia dins el món de John Wick. És l'argument típic d'un grup d'antiherois que no s'haurien de portar gaire bé, que estan obligats a treballar junts i que van formant un vincle mentre avancen. Però aquest grup no són una panda d'extraterrestres, són un grup d'assassins encoberts i hi ha alguns elements que sí que són més fantàstics, però en general és una pel·lícula bastant realista. De fet, la producció de Thunderbolts va decidir intentar fer el màxim real. Sí, segueix havent molt CGI, però pots veure i pots sentir que la majoria del que estàs veient és real. I això no serviria de res si no fos perquè l'acció està molt ben duta a terme. Són coreografies molt fluides i la cinematografia deixa veure-ho tot perfectament. He dit abans que em recordava John Wick. Sí, és que és com recorda John Wick. Però intenta anar un pas més enllà perquè al seu univers de superherois els personatges això fan com combos entre ells. I hi ha una lluita en específic que és bastant creativa. És una pel·lícula bastant còmica, hi ha molts acudits, és molt divertida de veure, però no força gaires acudits i sap quan s'ha de posar seriosa. I quan es posa seriosa, es posa molt seriosa. El que em porta a parlar del final. Potser la pel·lícula sencera no és la millor des d'Endgame, però sí que diria que el clímax és el millor des d'Endgame. És el clímax més creatiu de les fases 4 i 5, i en general a mi m'agraden molt els clímax de pel·lícules de Marvel que no són només batalles èpiques. I pels més fanàtics de l'MCU hi ha dues escenes postcrèdit, una que és bastant divertida, la segona però és important i impactant. A la meva sala es va aplaudir a la segona escena postcrèdits, però no és una pel·lícula perfecta. Primer de tot, això ho vaig veure com immediatament quan van anunciar quins eren els pertanyents de l'equip. No hi ha suficient varietat en els poders, perquè són 7 pertanyents i tenim persona que lluita bé, persona que lluita bé, persona forta, persona forta, persona forta, persona que sap travessar parets i el Bob. És una cosa que fins i tot comenten a la pel·lícula i és aposta, però hi ha cops que dius m'hauria agradat que algun d'ells tingués algun poder una mica més creatiu. He parlat meravelles del clímax, però he de reconèixer que els minuts abans van molt accelerats. És curiós perquè per una banda fa estona que veus venir cap a on va, però alhora sembla forçat perquè va molt ràpid. És molt raro. I també diré que la pel·lícula té clarament personatges preferits. Hi ha personatges que cuida molt i personatges que no cuida tant. Perquè Yelena és clarament la protagonista. Yelena és la que rep més material. John Walker també rep bastant material i m'agrada molt en la direcció en la que van. El Bob està fatal. El Bob té molts problemes. I la resta de l'equip, en canvi, no rep gaire material, gaire profunditat. Bucky ho entenc, que tampoc vulguin donar-li tanta cosa, perquè Bucky porta molt temps sortint a pel·lícules d'aquestes, saps? Ja sabem qui és, ja sabem el seu passat, ja sabem pel tot el que ha passat, no fa falta que ens ho tornin a explicar. Però sí que considero que Ghost podria haver tingut més profunditat, ha crescut en un laboratori, l'han utilitzat com a arma, això és fotut, però m'hauria agradat veure-ho, com algun flashback o alguna cosa. El mateix amb Red Guardian, en comparació amb els altres, el tio ha tingut una vida la malta tranquil·la. I després està Taskmaster, que... Taskmaster, per favor. Té com un parell de moments d'acció així, que estan ben parits, però ja està. Doneu-li més material a aquesta dona, perquè entengueu el problema. Valentina rep un flashback traumàtic. Coneixem millor a Valentina, que és pràcticament l'antagonista, que la meitat de l'equip. I l'últim problema, sense spoilers, és que l'exposició podria haver estat millor. Entenc que fa temps que no veiem cap d'aquests personatges, però hi ha maneres i maneres. I hi ha una manera, que tampoc és horrible, que és la de algú senyalant personatge i dient tu has fet això, tu has fet allò, tu has coneix per això, i tu ets una merda. Si passa un cop, d'acord, però és que passa molts. Tot i això, aquests han estat els meus problemes. Ja ho he dit, pel·lícula molt sòlida, que tracta temes bastant seriosos, i per parlar d'aquests temes seriosos, exacte,
Hem de parlar de spoilers. Bla, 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 estic parlant per donar-vos temps. Abans de parlar dels temes seriosos, parlem de la falta de respecte cap a Taskmaster. Sí, no era el meu personatge preferit, però m'hauria agradat que li haguessin donat una segona oportunitat, més enllà d'una bala a la cara, en els primers 2 minuts on apareix. Li havien de treure la màscara i revelar, sí, l'actriu ha tornat. Li han donat frase. A Black Widow no té cap frase. Aquí té frase. I la maten 1 minut després. En la meva opinió, en aquest tipus de pel·lícules pots matar personatges així bastant ràpid només presentar-los. Però només pots fer això si després mataràs a altres personatges, perquè així ja estàs dient des de l'inici cap d'aquests personatges està segur, qualsevol d'aquesta gent podria morir. Però si mates algú, només presentar-lo. I després no vol ningú. És una mica falta de respecte. Però tornant a parlar bé, Thunderbolts és una pel·lícula que, en secret, parla de la salut mental. És curiós veure una pel·lícula de Marvel, que en teoria són pel·lícules palomiteres, parlant de coses com la depressió, tenint personatges amb tendències clarament suïcides. Un gran exemple d'això és, literalment, la primera escena. Perquè Yelena no està anant en una missió així, vestida amb un vestuari tàctic o anant guais. No, està anant amb el Shandai. Crec que no porta pistola, li ha d'agafar algú altre. I està com avorrida i li és igual si viu o mor o si compleix la missió, és que li és igual tot. I de fet hi ha un moment després que és bastant fort, que és quan John Walker desperta del seu flashback, es desperta davant del forat d'un ascensor. Aquell home estava preparat per llançar-se. Però si estem parlant d'aquest tema, cony, hem de parlar de Bob. No he parlat gaire dels actors, però Lewis Pullman ho fot molt bé. Des del primer moment veus que està aguantant alguna cosa a dins. M'agrada que s'hagin atrevit a parlar de l'abús de drogues. I sobretot m'agrada que no hagi acabat la pel·lícula completament sa. Encara té aquesta foscor a dins, encara té el buit. El buit pot sortir en qualsevol moment, i m'agrada això, perquè la salut mental no s'arregla així de primeres. És un procés molt llarg i cal aprofitar tota l'ajuda que tinguis. Però alhora, tinc els meus dubtes sobre aquesta decisió perquè ja està confirmat que tots els Thunderbolts que han sobreviscut, incloent Lewis Pullman, sortiran a Avengers Doomsday i dubto molt que hagin agafat un personatge com Sentry per posar-lo en una pel·lícula de Venjadors sense que utilitzi els seus poders, encara que hagin dit sí, si utilitzo els poders potser el buit torna. Vinga ja. Però parlant de Venjadors, aquest és un vídeo que han publicat no fa gaire, els de Marvel, només 2 o 3 dies després de l'estrena. Sí, el famós asterisc. Significava això. Aquesta era, en secret, una pel·lícula dels nous Venjadors. I no sé si m'agrada això. No vull sonar com un disc ratllat, però altre cop, és un equip de Venjadors amb poders bastant avorrits. I entenc que és aposta, entenc que ells no havien de ser els Venjadors. De fet, aquest és un tema recurrent, perquè Bob tampoc havia de ser Sentry. Però igualment, ja saps. Tot això m'agrada molt que la imatge pública d'aquest nou equip de Venjadors es divideixi en la gent de Nova York que els va veure salvant a gent i els agrada, després tota la premsa que els odia. I encara que a nivell de poder sigui un equip bastant limitat, cal reconèixer que és un equip que en pantalla funciona molt bé, que els actors funcionen molt bé junts, així que sí, tinc ganes de tornar-los a veure. I de fet, els tornarem a veure en molt poc. Insisteixo, ja està confirmat que tots ells tornaran a Avengers Doomsday. I reconec que la idea d'un equip amb poders limitats contra un personatge hiperpoderós és un clixé que m'agrada, què voleu que us digui. I ara passem molt ràpidament a l'escena postcrèdits. És que no tinc tanta cosa a dir d'aquesta escena, és una escena molt bona i dona ganes, però és que he de parlar de la manera en què em vaig menjar l'espoiler. I és la manera més estúpida que us podríeu imaginar. Em vas fixar en els crèdits. Els crèdits que venen abans d'aquesta escena surt acreditat Michael Giacchino pel tema musical de Fantastic Four First Steps. I quan vaig veure això, sabia que en tota la pel·lícula no havia sonat aquest tema. I que quedava una escena, així que havia de sonar ja. Així que em pregunto què deu passar. Aquesta escena és un spoiler. Acaben d'explicar el final de Fantastic Four abans que surti. Espero que no, això seria lleig. I aquesta escena també planteja un conflicte intern, perquè mentre el govern aprova aquest nou equip de Venjadors, després tenim a Sam Wilson, que està muntant el seu propi equip de Venjadors.
Aquest és un bon moment per comentar que no he vist Brave New World encara, però sé que en algun moment diuen vale, hem de muntar els Venjadors perquè això no funciona. Així que Avengers Doomsday segurament tindrà 2 equips de Venjadors que s'estaran barallant entre ells mentre el Doctor Doom està venint. És a dir, serà una mena de Civil War però amb una amenaça externa molt més forta. I això m'agrada, em recorda a Infinity War perquè no hi ha un equip ferme de Venjadors, cadascú va com per la seva banda, però en canvi l'enemic ho té tot molt clar i va a la una. Així que el tenim fotut. Igualment, reconec que no m'han venut del tot Doomsday encara, perquè puc especular tot el que calgui. Puc especular moltíssim, m'encanta especular. Però també he de recordar que és una pel·lícula que ve amb molt poc setup. És una pel·lícula de la que coneixem la dinàmica d'un equip, és a dir, de l'equip dels nous Venjadors, però la resta de l'equip de Venjadors no sabem exactament com funcionaran entre ells i que literalment, a part d'expresentar-nos tot aquest equip i quina relació tindrà amb l'equip de nous Venjadors, encara ens han de presentar l'antagonista. Anirem una ment oberta, em mantinc encuriosit, però no estic gaire esperançat d'aquesta pel·lícula. I fins aquí les meves conclusions sobre Thunderbolts Asterisk. Com heu pogut veure, considero que és una pel·lícula molt sòlida, no només entretinguda, no només està bé, no, és com una bona pel·lícula que tracta temes que impacten a molta gent i que a més col·locaria bastant amunt del meu rànquing de l'MCU. Si heu vist Thunderbolts Asterisk, ens podeu saber què n'opineu als comentaris. Si no l'heu vist, ens podeu fer saber què n'espereu. Moltes gràcies per veure aquest vídeo, ens veurem pròximament. Adéu!